La vida, un camí cap al propòsit. Quin és el propòsit de la teva vida? Aquesta qüestió ens desvetlla a tots en algun moment. Sembla que estem immersos en un món ple de rutines, obligacions i responsabilitats que n'obliden el sentit més profund de la nostra existència. Però no ha de ser així. Hi ha un camí cap al propòsit de la vida, i aquest vídeo és el teu mapa. Comencem amb un concepte senzill però profund: cada vida té un propòsit. Cada persona té un lloc únic en aquest vast univers. No és un accident que estiguis aquí. La teva vida no és un producte del caos, sinó una creació meravellosa amb un propòsit específic. Descobrir aquest propòsit pot semblar una tasca desalentadora. La vida pot ser confusa, difícil, fins i tot dolorosa. Però no estàs sol. Tots hem estat allà. Tots hem buscat el nostre lloc en aquest món. La clau està en escoltar la teva veu interior. Aquella veu tranquil·la que et guia cap a la veritat de la teva existència. Permet que aquesta veu et guiï. Permet que et mostri el camí cap al teu propòsit vital. Aquest camí no serà fàcil. Hi haurà obstacles, dubtes i por. Però també hi haurà bellesa, amor i un sentit profund de satisfacció. El teu viatge cap al propòsit vital no és una cursa, sinó una marxa suau i constant. Cada pas que fas és un pas més a prop del teu destí. Cada experiència, positiva o negativa, és una part vital del teu viatge. No tinguis por dels reptes. Són ells els que et fan més fort, els que et formen. I no oblidis de gaudir del viatge. El propòsit de la vida no és un destí, sinó el viatge en si mateix. Aquest viatge et portarà al teu interior, al teu jo més profund. Aquí és on es troba el teu veritable propòsit. Per descobrir aquest propòsit, has de mirar dins teu. Has de conèixer la teva veritable essència. Qui ets realment? Què t'apassiona? Què et fa sentir viu? Les respostes a aquestes preguntes són les pistes que et conduiran cap al teu propòsit vital. Però no busquis respostes ràpides. La descoberta del propòsit vital és un procés, no un esdeveniment. Permet que aquest procés es desenvolupi a la seva manera. Permet que les respostes vinguin a tu. I recorda, no estàs sol en aquest viatge. Tots som part d'aquesta meravellosa aventura que és la vida. Tots estem en aquest camí cap al propòsit vital, cada un a la seva manera. Primer tots podem aprendre els uns dels altres. Cada persona que trobem en el nostre viatge és un mestre potencial. Així que obre el teu cor a aquestes connexions, a aquestes oportunitats d'aprenentatge. I, sobretot, obre't a la possibilitat de descobrir el teu propòsit vital. És un viatge meravellós, ple de descobriments i alegries. No tinguis por de perdre't en aquest camí. La teva veu interior sempre et guiarà de nou. I no importa què passi, recorda, tens un propòsit. Ets valuós. Ets estimat. Ets únic. Així que comença aquest viatge cap al teu propòsit vital. Comença a descobrir la meravellosa persona que ets. Comença a viure amb propòsit, amb passió, amb amor. I recorda, aquest és el teu viatge. Aquest és el teu camí. Per tant, fes cada pas amb valor, amb determinació, amb fe. I no importa què passi, no t'oblidis mai de gaudir del viatge. Perquè això és el que realment importa. I si mai tens dubtes, recorda, Déu té un missatge per a tu. Un missatge d'amor, de força, de propòsit. Un missatge que t'està esperant. Així que camina cap a aquest missatge. Camina cap al teu propòsit vital. I recorda, no importa on estiguis ara, sempre estàs a un pas més a prop del teu propòsit. Així que no t'aturis. Continua caminant, continua buscant, continua vivint amb propòsit. I quan arribis al teu destí, recorda, la vida és un viatge, no un destí. El teu propòsit vital no és la meta final, sinó cada pas que fas cap a ella.